per fer creacions artístiques havíem de partir una mica d'algun tipus de teoria, d'algun tipus de referent. I per tenir referents, en aquesta ocasió vam haver de buscar diferents creacions artístiques inspirades a la natura, una arquitectònica, una d'un objecte i una escultòrica. I en aquest sentit, primer vaig fer una tasca que no tocava ben bé, però l'ensenyaré perquè em sembla profitosa igualment. I després, finalment, doncs ja vaig fer la tasca bé i és la següent. Per una banda, vaig buscar creacions artístiques i totes aquestes eren escultòriques. I no és el que tocava perquè tocava una escultòrica, un altre d'objecte, de creació d'objecte i una altra arquitectònica. Però tot i així, vaig buscar les imatges, vaig buscar els diferents autores i autors i vaig fer un comentari valoratiu. En aquest cas ens trobem amb una obra artística pròpia de la corrent Lanart, de l'autor Fernando Casas. I aquesta creació, aquestes són comentaris valoratius propis i meus. No sé si són correctes o no, però és el que jo he cregut que volien expressar o que, no sé, o com les definiria jo. Aquesta creació modifica l'espai natural complementant-lo sense utilitzar cap element que no sigui pròpia de l'entorn on s'ubica. Com ja s'ha explicat en les diferents tasques relacionades amb l'anart, doncs no es tracta, l'anart no es tracta de modificar l'entorn empitjorant-lo o fent-lo malbé, sinó que cuidant-lo i això, complementant-lo, en la meva opinió. Aquesta és una creació que m'encanta, és una imatge de l'obra Ama y haz lo que quieras de Franco Cazola i es troba a l'Alameda. I aquesta creació, sota el meu punt de vista, utilitza elements naturals que són barrejats i traslladats a un altre espai per elaborar aquestes escultures que simbolitzen una escena entre dos éssers humans. Aquí la natura és emprat com a un material. I per últim, aquesta és una obra de Paolo Terrosi anomenada Metal Bonsai i aquesta creació està elaborada a partir d'una referència clarament natural, però els materials no provenen de la natura. Per tant, és una còpia d'un element natural fet amb materials metàl·lics. Igual que nosaltres ens vam inspirar per fer les escultures amb plastilina, doncs amb elements metàl·lics ha volgut representar en aquest cas un arbre. Llavors em faltava buscar un disseny d'objectes inspirat a la natura i una obra arquitectònica, un projecte arquitectònic, i són aquests. El nom d'aquesta cadira és de Vintage Rattan and Iron Flower Chair i està dissenyada per Saltellini i la podem trobar en una botiga online anomenada Chairish. En trobar aquesta cadira m'ha donat del gran nombre d'objectes inspirats en la natura que podem trobar. És veritat, al món immobiliari hi ha tot un ventall d'objectes que estan inspirats amb la natura, amb la naturalesa pròpia de boscos, de jardins, de mar. En aquest cas és una cadira en forma de flor i a més de semblar còmoda, em sembla una idea molt estètica, original i creativa. Bé, ja dit, i sobretot en aquesta pàgina, quasi bé tots els subjectes que hi havia estaven inspirats en la natura. I per últim, al Teatre Nacional de Taichung, on l'arquitecte Toyo Ito es va inspirar en la formació de les roques, les coves i la transitorietat de l'aigua per fer el seu disseny. Això no m'ho invento jo, aquestes paraules estan a la descripció d'aquest teatre. I és veritat que no és el primer cop que veig una construcció arquitectònica inspirada en la natura. A Barcelona, per exemple, en tenim moltes. Tot el moviment Gaudí està inspirat en la natura quasi bé tot. I després també trobem l'arquitectura pròpia del Mare Magnum amb aquesta balena i tot això.
I tot i això, aquesta creació em sembla fantàstica per l'origen i perquè tractant d'un espai on es desenvoluparan diverses arts, em sembla molt encertat que comporti amb un disseny tan artístic. És a dir, això és un teatre. En el teatre es faran arts escèniques. Amb aquestes arts escèniques es representarà un altre tipus de creació artística. I si ja el teatre és una representació artística, doncs és com que tanca el cercle. I fins aquí la meva cerca de creacions artístiques inspirades a la natura.